Moltes gràcies, Enrique. Ja us hem convocat el joc, reservat, per després fer la fotografia panoràmica. Així podrem anar a la següent colla, que ja tenim a l'entrada de la plaça, que és la colla gegantera de la Bisbal del Penedès. Anem a avançar, si podeu ser més àgils, anant-se col·locant al vostre lloc. Així podrem fer els actes finals previstos amb molta més agilitat. I si voleu refrescar una mica amb un licor de Tarragona, tenim que farà l'entrada als Sargrossos de Tarragona amb la seva ampolla del Sargross i acompanyat del Prat. A continuació tenim la colla gegantera i Granella de l'Alforja, a
amb l'Almira, la Saurina, el Baleta i la Ribeta. La gent del públic que està ocupant la part central del mig de la plaça s'hauria d'anar retirant cap als costats, sisplau. És una qüestió d'organització perquè després entre noies que fan... Si hi hagi els que així anirem acabant un horari establert. I el següent gegant que tenim al darrere... Darrere del Gaudí i el Gaudí, entre la colla gegantina de Vilallonga del Camp. Avui ens acompanya el Fons Primer de Catalunya, França de Castella i Colònia, el gegantó Minquet i un Manotes que és un consolet.
estancs de gegants. Necessitem espai per seguretat de tothom. I darrere de la ciutat de Reus... ens acompanyen per primera vegada i benvinguts de ben lluny els gegants i grallers de la Seu d'Urgell, que venen amb Olot, d'Urgell, i els gegantons Mineiró i Mineirona. Gràcies a la Seu d'Urgell. El president necessita fer el seu any de lluïment. Quan estaran col·locats al mig de la plaça faran el seu any de lluïment. El president de Reus. Ahir ens va acompanyar a la trobada dels amics dels gegants, el vestit més petit també. Moltes gràcies, cavall alat.
padrins que he vingut. Espectacular, espectacular. Mandé. Fale!